Bona nit, després de ser intens programa d'ahir dimecres de la banqueta, recordem, dedicant especialment al futbol i en una ampla entrevista amb Roberto Bas, tècnic de l'Ontinyent. Saben que poden veure el programa, si no van poder veure la nit, al YouTube de Televisió Comarcal i també en reposició el dissabte per la vesprada, com també poden veure tant el dissabte com en YouTube el programa d'avui, que també és presumit molt intens. Saben que el programa de dijous no és dedicat a l'àmbit poliesportiu i avui anem a aprendre d'un esport que sobretot l'Ontinyent està en boga, que cada vegada va més i jo crec que és un esport interessant que cal conèixer. Ja sabem que tenim un raconet per a parlar d'esports que no tenen normalment el foc d'atenció i jo crec que està molt bé parlar d'ells per a conèixer-lo i també per a conèixer la gent que està al front d'aquests clubs. I avui tenim l'estudi ple d'elements o d'instruments per a aquest esport que no és altre que el tir amb arc. En aquest cas anem a parlar del club d'Ontinyent i tenim a dos dels seus representants. En primer lloc tenim a Gerard Soler, president del club. Gerard, benvingut. Moltes gràcies, bona nit. I tenim també a José Bagán, el arquer o el tirador d'arc esportiu més veterà de la Unió Valenciana. En actiu en aquests moments. Molt bé, ni siquiera hem ficat la cortineta, però així comença la tertúlia. Seguim el protocol de rigor, si és tertúlia, però evidentment n'hi ha que ficar la cortineta, si no es perden els costums. Benvingudes dos, Gerard. Bueno, un esport que no té el foco, que és esport minoritari, però que crec que ja són 10 anys que porteu en actiu i hi ha més de 50 arquers o tiradors, no sé quina és la paraula correcta, però l'important és que és un esport que està en creixement i en Ontinyent està generant prou atenció. Sí, moltes gràcies per aquesta oportunitat de donar a conèixer el tir amb arc. Efectivament, no és dels esports més difusos, és sobretot per la seva dificultat d'armar un camp, podríem dir, de muntar un camp de tir. I en Ontinyent hem tingut la sort que això, hem pogut ahir fer unes instal·lacions i poquet a poquet anem creixent per a fer totes les variants de dispar que després anirem explicant-te. Sí, perquè heu vingut equipats en arcs, en fletxes, en fi, els elements més importants que després anirem coneixent, perquè dins del tir amb arc n'hi ha diverses modalitats i bueno, anem a intentar conèixer el màxim possible. José Bagán, benvingut, com diem abans. Gràcies. Molts d'anys, quants anys portes practicant? Porto practicant i vaig iniciar ja competicions en el club San Humberto de Castelló, que jo soc de Villarreal, i ara fa 32 anys. Bueno, suposo que tu també eres iniciador del club, no sé si estic en lo cert. Jo soc d'esta segona etapa, de fa 7 anys. Com comença la idea de crear este club? Parlem d'un esport molt minoritari i que se suposa que he de començar de zero perquè n'hi ha molt poca gent que conega. Zero totalment. Jo va ser això que de menut, tindria 7 o 8 anys, hi havia un club anterior en Ontinyent i això que és una escoleta d'estiu, això que fas, ai, i la prova està gra i després qüestions de ja molt més posteriors de feina tal, te'n vas, vaig estar treballant en Barcelona i allí vaig apuntar al club de tir amb arc de Montjuïc i em va tornar a agarrar la... no te se'n va la llavoreta de l'arqueria, és una cosa que portem dins. I ja després del tornar al poble volia tornar-me a apuntar al club però no hi havia, s'havia dissolt, no tenia instal·lacions de més i jo dic, doncs saps què? El muntaré jo de nou. I van muntar en uns quants companys el club des de zero, van aconseguir unes instal·lacions gràcies a l'Ajuntament d'Ontinyent i ahir hem anat fent base, xiquets, han pogut fer escoleta i demés, i inclús portar competicions al poble, que això sempre va bé per a la promoció tant del municipi com del club. Molt bé, anem a introduir-nos en el que és este esport. José, com qualificaries aquest esport? Quines són les notes o les pautes que marquen un poquet l'esport? Primer faria la referència que és una de les primeres armes que el ser humà ha utilitzat darrere de les pedres, d'un tros de branca i de les llances ha vingut de l'arc, o sigui que ja té mils d'anys de tradició. L'esport este és francament apassionant i té dos factors que n'hi ha que ressaltar a l'hora de practicar-los. I fonamentalment és el concepte de la tranquil·litat física, psíquica, per a apuntar.
mantindre i s'aspecte és difícil i consta temps com tot en la vida i la 3, la força necessària per a poder tirar. Per a poder tirar no una, sinó 100, 200, tal. Per exemple, jo ara fa dos anys vaig tirar 17.132 fletxes en un any. O sigui, és curiós perquè jo me les apunte. Hi ha gent que té eixa curiositat. És realment apassionant. Jo faig una comparativa en quan, per exemple, tens el golf, que se necessita la tècnica, la potència i també eixa serenitat per a la punteria del foraet. La nostra serenitat és per clavar, per exemple, a 18 metres, en aquest tipus d'arcs, una moneda de 10 cèntims, un mil·límetre menys de diàmetre, poder clavar-la al mig a 18 metres. I això seria el seu 10 per al seu arc. Això és el nostre 10, o sigui, se necessita una combinació de tot. Un poc de físic i de cap. Anar veient fotos, vídeos, per a que vegin un poc com són les competicions, també aniran apareixent membres del club, evidentment, i després anem coneixent un poquet les armes, no? Sí, armes. En aquest cas, n'hi ha que parlar aixina. Sí. Uno quan pensa en aquest esport, no?, des de fora, evidentment, és una tertúlia, podeu anar parlant, intervenint quan considereu. Jo veig que n'hi ha que tindre precisió, n'hi ha que tindre punteria, però és el que es comenteu, moltíssima concentració. Fundamental. Inclús una cosa que potser queda un poc l'atenció, ja parles del golf, al final en un partit de golf es fa molts quilòmetres a peu, però vosaltres també, no? Anar a per les fletxes i tornar. Estic llegint en algun puesto que en competició olímpica, que són dos dies, s'arriben a fer 10 quilòmetres anant i tornant a per les fletxes, no? Vull dir, que és important, i també el tema de la força, no? La força que n'hi ha que exercir també requereix tindre una preparació, no sé si... És la combinació de força tècnica. Val? No és sol la força bruta, sinó és la tècnica correcta per aplicar-la. Ahí agafes, dins de lo que ve a ser l'arc, té les pales de més que tu has de doblar, que és on obté l'arc l'energia i de més. Què passa? Quan més l'obris, més força has de fer, però és una força que des de fora a lo millor no s'aprecia, perquè has de estar en total calma mentre estàs ahí estirant, fixant-te mil·limètricament en l'objectiu, i també la solta ha de ser suau. Entonces, es pot agafar com que és el desenvolupament d'eixa força, d'eixa tècnica, i la serenitat de tot el rato voler-la dur al mateix lloc. Després això té la seva contrapart en competició, perquè clar, s'exigeix tot el rato la perfecció. El 10 està ahí i depèn del nivell de la competició, un 8 ja és un desastre. M'entens? En canvi, 8, 9, 9, 10 és el que sempre està buscant-se. I en les pel·lícules sempre es veu ahí que ho fan molt fàcil i es deveix que quan tens una experiència les portes al lloc, però el camí fins ahí has d'introduir aquest element dins del funcionament del cervell, m'entens? Ha d'acostumar-se molt el duo arquer-arc. És una cosa que va construint-se, és que és al final una part més de tu. Per a que us feu una idea, en aquest tipus d'arcs compostos de polígies o metàl·lics... Estem parlant de l'arc que tens tu davant. Este en concret, cada tracció per tirar una sola fletxa necessita fer una tracció en força de 24 quilos i mig, cada fletxa. Sí. I estem parlant... I una competició pot tindre fàcilment de 60 mínim, 70, 100 i pico, depèn del nombre de vegades que has de disparar. Al final és el recompte del punt de vora un centenar de fletxes o més. Això volia comentar jo, és a dir, la gent pot estar pensant, no, n'hi ha que concentrar-se, n'hi ha que tirar, però és que no és un tir, és que són molts i aquesta concentració la tens que mantenir repetidament i pots estar molt inspirat en 5 tirs, però després que te se'n vagi al cap. N'hi ha, no? Mantindre aquesta límit de concentració. N'hi ha una competició molt bonica que s'ha fet molt anys endarrere i ara menys, no? Que és una fita 1440, que és tirar 36 fletxes a les distàncies de 90, 70, 50 i 30. Cada una d'aixes distàncies, 36 fletxes cada una, que són 144 fletxes. Que per 10 són els 1440. És clar. Ja... Clar, la diana, la gent dirà, i la diana està molt prou o molt lluny? Evidentment, depèn de la modalitat. Tinc entès que des de 30 fins a 90, més o menys... Dins de Comunitat Valenciana... Explica un poquet de les modalitats. Dins de Comunitat Valenciana, n'hi ha, primer que res, 6 tipus d'arc.
val? Segons de menys tecnològics a més tecnològics o més desenvolupats, i després està pues, cada un el que vulgui utilitzar dins dels gustos. Des del longbow este de les pel·lícules, podríem dir l'art més medieval, després el meu seria el tradicional instintiu, després tenim ixe, si li posem una xicoteta mira, es convertiria en estàndard. Si després ja passem ixa mateixa forma, però en materials moderns, ja no fusta, sinó pues, aluminis, fibres i demés, tindríem la base de l'Olímpic, que si té tots els elements... Si podem estendre el plano per a que vegi amb l'art que està parlant Gerard? Si té... No, això no els portem així, però eixe, si li posem un estabilitzador com el que té vagant en el seu arc, ja es convertiria en Olímpic, i en canvi, si li ho llevem tot, seria l'arc despullat o arc nu, que també és un arc que agrada molt a la gent, que apuntes en la punta de la fletxa i demés. I dins de cada eixos, de tots aquests arcs, ja pots anar a les competicions, que són 18 metres en sala, val, que es fa en pavellons. Després tindríem, això és la temporada d'hivern, podríem dir, després ve la temporada d'estiu, que vagant sol fer més, que és la que comentaves, que les distàncies, depenent de cada arc, ja no es limitem al tamany d'un pavelló, que són tots ja 18 metres, diferents tamanys de diana, sinó que ja anem a lo que realment exigeix aquest arc. El meu, per exemple, s'exigeix tirar a 30, en el d'ell s'exigeix tirar a 50, i en Olímpic s'exigeix tirar a 70 metres. Això és dins, també cada un té el seu tamany de diana segons les ajudes que té cada arc. El seu té lupa, té estabilitzadors, amb el qual i té unes avantatges mecàniques, se li exigeix més perquè té més precisió el seu arc que no el meu, però cada un competeix segons el seu arc. Ahí tindríem sala, aire lliure, això tot està que tirem al mateix nivell, val? La diana i l'arquer estan en el mateix plànol. Ara, per exemple, també estan fent-se competicions noves o diferents, perquè això, encara que té 60.000 anys l'arqueria, com estava dient vagant, les competicions en Espanya cada vegada pues, anem ficant més varietat. I per exemple ara està fent-se la de camp, que és en desnivells, tu pots disparar en un objectiu que tens més cap avall o que tens més cap amunt. I després està el que és simular la cacera, val? Que fiquen un animal d'espuma, podríem dir, o d'espuma premsa i demés, i també en desnivells, amagat entre arbustos o el que siga, i també fan tipus cacera. I això són les que fan més comú ara en Comunitat Valenciana de competicions. A nivell olímpic, jo m'he quedat més en el concepte de vagant. No sé si n'hi ha també diverses... Però jo, no, vagant... No. Vagant, jo estudiant de vagant. Sí, no, perdó. No, me referís... És que el tir olímpic, per antonomàcia, es definís en l'arc recurvo. L'arc olímpic. Estos compostos no. De fet, en estos no ens han permitit entrar en Olimpiades fins ara, i no sé per què. Té una precisió, la màxima precisió es aconsegueix en això. Però en el recurvo sí, i fan eliminatoris i finals a 70 metres. I el recurvo té, és una estructura similar a esta. Correcte. Sol ser el central, el cos central d'alumini o aleacions, val? Té barra estabilitzadora, té, aixina com este jo porte un estabilitzador lateral, ells ne porten en V2, té punt de mira, però el que no tenen és lupa. Exacte. Vale? Simple i llanament, no un objectiu minut. No és com el rifle. Claro, que... Uno pensa en un arc i pensa en algo relativament senzill, com pot ser això. Claro. És un element molt sofisticat. És com afinar l'instrument musical, que si no, no sona bé. No? Efectivament. Quina part d'importància té el set mil·limètric i ajustar? El problema d'aquests arcs compostos per a tirar bé es tracta primer de tindre's ben acondicionats, és a dir, que tots els elements estiguen en el seu lloc, que hagués fet prèviament amb un to hores per tratar de ficar-lo textualment a punt, i això és difícil. Així, per a com dia Gerard, tenim l'avantatge, en principi, que nosaltres sí, tenim tres punts de referència per tirar. Correcte. Un d'ells és un objectiu en un foradet que va agarrat a la corda.
l'altre és el punt de mira que hem de sincronitzar i el tercer punt de referència és la diana. Per a fer una bona punteria tens que ficar-los alineats perfectament els tres. I això és més difícil del que pareix, sobretot en distàncies menudes a la monedeta. Després, com cada tracció jo te dia, que són, en aquest cas, uns 24 quilos i mig, vale? Pues, en els dits soles no podríem. I necessitem tindre aquests instruments que són la clau en la qual nosaltres agarrem, així agarrem la cordeta i una vegada estirat, moviments per soltar la corda, val? És tot mecanitzat. És que hem parlat de l'arc, hem parlat de la diana, es falta la fletxa, que són molt lleugeres, cada qual té que tindre les seves fletxes, no? És com, com l'arquer que anava en Robin Hood, no? En el seu carcaj i... És el que hagis, un poquet com... lo que hagis practicat. Dins de les fletxes, clar, hi ha el que comentava ahir, que has de tindre tot ben entrenat. Dins d'arqueria hi ha com quatre bases que diuen que és una, l'entrenament físic, després l'entrenament tècnic, val? La tècnica que tingues, després la cura del material, que tingues tot ajustat, i després la concentració, que has de també això treballar-ho. En aquest cas, lo de la fletxa entraria dins dels elements tècnics. Hi ha uns paràmetres que tu has de complir, val? Per a que es considere una fletxa vàlida i demés, té que tindre un grossor establert, que pot ser doncs, entre 4 o 5 mil·límetres, fins a un màxim de 9 mil·límetres. No pots fer una fletxa que siga excessivament grossa. Després també la longitud, el pes, lo rígida que siga a la flexió. Tot això són elements que tu vas combinant i fins que fas la fletxa que a tu el pertoca, tant per la potència d'arc que gastes com la teua envergadura. Una persona més alta necessita una fletxa més llarga, simplement perquè l'arc que fa funcionar ho requereix. I al final és dur-les el més proper del centre que es puga. Després així pues, té unes plomes per a estabilitzar, val? En el vol de la fletxa. La fletxa no va només recta, sinó que va també girant. I després, això es veu a càmera lenta i demés, que la fletxa no va recta, sinó que va ballant, podríem dir. La punta hi ha uns nodos que no, això sí que no varien, però després va ondulant durant el seu vol. La veritat és que sentim per menys ara l'aplicació, és un esport milimètric i apassionat. Te diria que el que deia Gerard, és molt curiós veure ralentitzar la filmació quan soltes com entra en curvatura la fletxa, i es curva total de l'impacte. I en la mesura que va avançant, va estabilitzant-se, correcte? Molt bé, ja coneixem un poc dels elements. El tema de competicions, n'hi ha competicions marcades, n'hi ha algun tipus a nivell de Comunitat Valenciana. Explica'm un poquet en què participa el club o quin tipus de competició n'hi ha. Perquè no sé, campionatge a nivell de Lliga no n'hi haurà, no? Sí. Dins de Comunitat Valenciana, cada tipus de competició que el comentava abans, de 18 metres, tal, té les seues tirades de lliga, val? Que es fan normalment entre 4 i 8 tirades durant aquesta lliga, que es fan en diferents punts de la Comunitat Valenciana, i al final de la lliga hi ha uns campionats provincials i autonòmics. I de normal això, a més, s'ha de quadrar tot, perquè quan s'acaba la lliga autonòmica comença la lliga nacional, amb el qual tots han de quadrar les diferents autonomies, les seues lligues autonòmiques, per a després que puguen anar a les nacionals i demés. Nosaltres, en Ontinyent, tenim en el pavelló la capacitat de fer allí lligues, o sigui, la tira de lliga, tant la normal, podríem dir, com l'autonòmica. Inclús van fer en l'any passat, el 23 crec, va ser quan van portar competició autonòmica i van fer ahir tot el muntatge, que hem de requerir una muntona de parapetos. És una mobilització d'elements gran, val? Cada un després porta el seu arc,
però podríem dir la base és, té tela, que se sol dir. I això, i dins de les competicions, pues, després a cadascú l'arquer que li apanya pues, apunta a la lliga i la realitza. Depèn de quina siga la tirada, pues, tindrà uns elements que complir, unes puntuacions que podríem dir busca i de més. Molt bé, i des de l'experiència, José Juan, que portes molts anys en això, no sé, volia afegir alguna cosa més? Afegis, sí, no. I la pregunta que te faig és, sí, no, quina evolució has vist des que tu vas començar a practicar? Veus que n'hi ha una evolució quant a gent participant? Òbviament, clar, de fa 32 anys fins ara pues, ha canviat molt, clar. I sobretot en aquest tipus d'arcs de compostos és la tecnologia en què estan realitzats. Per exemple, tenen una característica que ha anat modificant-se en el temps. Inicialment, les polígies eren totalment redones, circunferència redona, val? I això te limitava sempre a traure la mateixa força de tracció i d'impuls. Sin embargo, en el temps han anat experimentant i ara tenen una excentricitat, són excèntriques. Què vol dir? Que inicialment tu fas l'esforç inicial de tracció, te permet reduir i aguantar 8 o 10 segons apuntant i després al soltar te multiplica la velocitat d'una altra vega, no? I això és important, ¿vale? Te dona més tranquil·litat d'apuntar. A més, en aquests tipus d'arcs és fonamental la velocitat d'eixida. Estos tixen a uns 323 peus per segon, aproximadament uns 100 metres per segon. Per segon. Això va com una fletxa. Això ja vol dir que el perill intrínsec que té si no s'utilitza adequadament. I jo ara puntualitze en el sentit de que en el tir d'arc és necessari una disciplina d'utilització i d'ensenyança i conscienciamos que és un arma. I en un error ens pot costar greu. Jo he vist, no així en Castelló, un objecte i atravessar-se una fletxa a la mà i si sent en la fletxa penjant a una persona. No és un joguet, encara que ho parega, eh? Sí, sí, n'hi ha que tindre precaució. No sé, si voleu fer alguna cosa, jo sí que m'agradaria, bueno, no, la pregunta que te faig és simplement, el que estigui interessat, ficar-se en contacte amb vosaltres, esteu en el poliesportiu habitualment, sí, sí. I el que tu vulguis també puntualitzat. Pues, per això, el donar-li l'oportunitat, tenim ahir les instal·lacions en el poliesportiu d'Ontinyent i res, nosaltres tenim ja arcs per al que ve a iniciar-se i no tenir idea del material, no és com comprar-se una sabatilla, això ja requereix saber una sèrie de paràmetres per a comprar-se-la, amb el qual nosaltres el proporcionem al principi i donar-li aquesta oportunitat. Cada vegada hi ha més tipus de tirades i per exemple, totes són de molta tranquil·litat i de més, però ara estic personalment en Federació Espanyola a veure si desenvolupem un nou tipus de competició que es va fer fa un mes a Madrid en el qual és un biatló, val? Tenim no només l'element d'estar quietet sinó que combinem carrera i dispar i això és un que estem ara desenvolupant i a veure si podem dur-lo a Ontinyent, amb el qual si vols tranquil·litat, això és el bo de l'arqueria, que comprèn moltíssim aspecte. Uno vol tranquil·litat i màxima precisió de més, té el compost. Uno vol algo més arcaic o més medieval, té el longbow o té el tradicional. Què vol en sala? Sala, té aire lliure, camp. Hi ha moltíssim tipus d'arc, de competicions, d'ambient, o sigui, i després el que estava, ell té no li diré l'edat, però el més veterà de la Comunitat Valenciana i després un xiquet de 9 anys també pot competir i tots en família i cada un en la seva dificultat, a més no has de quedar-te ahí mirant sinó que tota la família pot participar al mateix temps, amb el qual convide a que vinguin i que ho proven, clar que sí. Molt bé, pues la veritat és que ha sigut una entrevista molt didàctica i jo crec que moltíssima gent apenes coneixia aquest esport i ha sigut un plaer tindre a Gerard Soler i a José Bagán, membres del Club de Tir i bueno, encantadíssim de tindre-vos ací i que hagueu portat els vostres armes, els vostres instruments esportius. Exacte. Per explicar-nos
un esport que la veritat que resulta apassionant. Moltíssimes gràcies, Gerard, José. Gràcies a vosaltres. A tu. Bé, pues, fins a aquesta entrevista ja coneixem un poc més a fons aquest esport de precisió, de concentració i també que al final, també, com tot l'esport, necessita una adequada preparació física. Deixem el tir al mar i anem a parlar d'un esport com és l'eibol i ser futbol en caïda de rodes que fa, no sé si va ser l'any passat, en quina època va venir Tomàs Baenas per a contar-nos un projecte que estava en Boqueler, que estava acabat de néixer i que està consolidant-se, ja n'hi ha una lliga a nivell nacional i volem conèixer de primera mà com està funcionant. Després d'esta entrevista interessant d'aquest esport com és el tir amb arc, tenim una entrevista que també ens fa il·lusió perquè vam començar parlant la temporada passada, crec que va ser abans de Nadal, d'un projecte que començava a tindre forma i la veritat és que ha evolucionat una barbaritat i es congratula, no?, que vagi a evolucionar aquest projecte i es transforma en una realitat conforme està siguent i en visos de créixer moltíssim. Estem parlant del futbol en caïda de rodes, de l'eibol, que quan vam començar a parlar d'ell era, bueno, un projecte que apenas s'estava fent alguna exhibició, ja tenim una lliga a nivell nacional i les expectatives és que van a generar-se més competicions i van a entrar més equips per a properes edicions. I tenim el nostre destacat en esta competició d'eibol, que és Tomàs Baenas, per a que ens informi un poc de com està anant tot aquest projecte. Tomàs, benvingut a la banqueta. Gràcies. Altra vegada sí. Sí, mos tens que mantindre informats. Parlant d'aquest projecte de futbol en caïda de rodes, recorde que es va fer una exhibició a l'Estació del Nord, d'algunes exhibicions i tal, i tu parles que el projecte era de crear una lliga a nivell nacional. Correcte. I crec que el 18 de febrer ja es va jugar la primera jornada. El 9 de febrer es va jugar la primera jornada en València, perquè han fet dos grups ara. El Centro Nord, que és el nostre on jugué jo, perquè jo he canviat d'equip ara. M'han canviat d'equip. No ha hagut traspàs econòmic, no? No, d'ahir no. I el que és la zona est, que s'ha quedat el Villarreal, el València i la Universitat. I la inauguració de tota la Lliga es va fer la Universitat Politècnica de València. I ahir és on vas començar tot, perquè després ja nosaltres vam anar a Santander, l'altre grup, que en la FAE que jugué jo ara, que és l'associació de foment del futbol handball en Espanya, que han fet la Federació Espanyola, i l'Atlético de Madrid, que jo la setmana fa un mes i alguna cosa vaig estar en Santander jugant allí. Sí, ara anirem veient imatges perquè tenim imatges d'aquesta competició que va tindre jo a Santander. Actualment hi ha 6 equips, si m'equivoco en algun moment ho dius, Fundació Atlético de Madrid, Legendas d'Espanya, que ara es diu AFAE, que és on estàs tu jugant. Correcte. El Eibol Cantàbria i després està l'Associació de Futbolistes de València Club de Futbol, que van ser un poc els iniciadors. Correcte. El Eibol Universitat de València i l'equip del Villarreal. El Villarreal. Això són els 6 que actualment estan en competició i que així estem parlant de, bueno, el marc incomparable, Santillana del Mar, que no diu res. Aquello és, el fin de setmana ixe va ser inolvidable, perquè és una cosa que no has viscut mai en la vida, per almenys jo, n'hi ha gent que sí que ha competit en altres coses, i allí el recibiment que ens van fer aquells és impressionant. Bueno, i com va anar? Dime un poquet com van anar els resultats. A veure, nosaltres vam guanyar els dos partits. Ah, doncs molt bé. Apurats, perquè el grup ixe és més igualet. El Cantàbria, la FAE i l'Atlético de Madrid és més igualat. Van ser resultats, home, medio-medio. 6-4 van quedar nosaltres un partit i 6-2 l'altre. Però que aquest grup és el que més igualat. N'hi ha més diferència en l'altre grup perquè el València és més lenyero, més de canya. Bueno, i el que estem dient és que és un projecte que està agarrant moltíssima força, n'hi ha que destacar-ho. Crec que la federació s'ha implicat de manera evident. Sí, sí. I de fet tenim això que és la Lliga, no? Tinc entès que és la Lliga, però després està una Copa d'Espanya i una Supercopa a les Rozas. Que el que em pareix interessant i comentable és que va intentar implicar-se a tots els equips que estan en primera i segona divisió per a que existisquen i coneixen, perquè és que n'hi ha molta gent, molts equips que volen crear la seva... Pa que estiguen, claro, Giner ja va fer la faena, ja es va ficar en contacte amb exfutbolistes pa que es clavaren en tipus fundació de jugadors d'equipos de primera i segon pa realçar tota la lliga esta.
perquè seria interessant que qualsevol equip de primera o de segon tinguera també el seu equip en cadira de rodes. Si es poguera fer això, seria un logro de lo que no està escrit en el deport este. Sí, perquè seria una aposta en fem per l'esport inclusiu. Claro. I evidentment, jo crec que això ha agarrat moltíssima força i si tinguera involucració de tots els clubs de lliga professional, per exemple, això podria... Jo crec que és pues igual una alternativa per moltíssima gent i una il·lusió. No, de clar, claro, el bàsquet, per exemple, vas començar també a Xina. Poquet a poquet, fins que és el boom. I, bueno, aquesta va ser en Santander. Properes cites que tingueu, on aneu a jugar ara? Jo, esta setmana, anem a Las Rozas, a jugar contra l'Atlètic de Madrid i contra el Cantàbria. Este cap de setmana? Este. Este cap de setmana juguem allí els dos partits. Fem les dues jornades, han jugat la primera jornada i perquè no siga tan costós això, fem la segona jornada i la tercera jornada en el mateix puesto, en Las Rozas, contra l'Atlètic de Madrid i contra Cantàbria. L'altre dia van jugar la tercera jornada en Villarreal, l'altre grup, i falta la segona jornada per veure qui queda campió. Després estan els encreuaments. Primer contra segon de l'altre grup per veure qui queda campió de Lliga. I després ja a final de maig, principi de juny, fem la Supercopa i la Copa d'Espanya, que entonces anem tots els equips a Las Rozas, perquè es farà tot en Las Rozas, a fer els dos campionats lliços, que es farà tot en un fin de setmana. L'associació, la FAES, l'Associació de Fomento de l'Eibol Espanya, que està agarrant també molta força, bueno, sobretot també, a part de competir, que al final el que fa esport sempre vol competir, vol guanyar, supone que quizá aquestes jornades de convivència, no? De caps de setmana conjunt en tanta gent... Claro, això ho ha vist, nosaltres en l'hotel mateix en Santander estàvem en companyia de l'Atlètic de Madrid, de Cantàbria estaven en sa casa i ells estaven, però nosaltres la convivència la van fer tota la convivència en els de l'Atlètic de Madrid i això és... pues hermandat entre tots i punt. I després, claro, després quan uno és al camp ja saps a lo que és, si no... Bueno, si ho fa aquest esport, teniu el vostre entrenador, entenc, home, claro. I aviat ja perfeccionar les tècniques. En Cantàbria estava Giner, d'entrenador nostre, perquè resulta que el que fa d'entrenador nostre també pot jugar, aunque no estiga discapacitat, perquè és un deport inclusiu, que qualsevol, per això dic jo, que pot tindre molt de reals, perquè qualsevol persona pot sentar-se en la cadira de rodes i estar en igualtat de condicions. Que Cantàbria, per exemple, en té dos jugadors, perquè estan remodelant i n'hi ha xiquets més xicotets que sí que volen entrar, però clar, encara no tenen edat, i n'hi ha dos que són un l'entrenador, i l'altre uno que li agrada el futbol aixina, ell s'assenta i és uno més en el partit. Entonces, ahí Giner, en Cantàbria, Giner va ser el que va fer d'entrenador nostre. Va anar i dir, jo vos arregles, i total tampoc tenia tanta feina, eren sis, entra tu i sal tu. Bueno, tu que has vist un poc el naixement d'aquest esport, realment estàs veient que està gran força i que n'hi ha il·lusió, no?, la gent que està practicant-lo. Tota la gent que està enclavada allà, a més, si no li veieres importància, nosaltres perquè està enclavada és per jugar. La importància li la tenen que donar els que estan fora, que estan venejant-se. Tant Giner, com els patrocinadors, com la gent que vol involucrar-se a veure quin experiment és el deport d'ixe. Entonces, mentre ixa gent buiga i tinga força, esto podrà anar. Nosaltres la gana la tenim a tota hora. Perquè nosaltres la força que li tenim és demostrar el que és el deport i ser jugant. Els altres ja és tot burocràcia, paper, arreglar, esto, l'altre, el que tu has comentat antes. Involucrar quan més gent del futbol, millor, perquè esto tire i tinga un aspecte. Nosaltres ja m'has començat el treball. N'hi ha que continuar-lo poquet a poquet. Per nosaltres no quedarà, però sempre està la gent de darrere, que també és la que es maneja perquè això funcioni, perquè, clar, gràcies a certa gent la federació ha fet i s'ha clavat ahir. Ara n'hi ha que mantindre tot això. De quina manera? Nosaltres ja una vegada sentes a la cadira a jugar, l'altre, nosaltres ja estem més... Si vosaltres esteu en el camp, no? L'altre, doncs, com en tots els deports. Aquest esport... Ha nascut així. Sabeu si n'hi ha en Europa algun tipus d'esport paregut? Perquè
en Europa, no, jo, quan vam fer en el, quan vam fer el trofeu en la, la Plaça de la Reina, sí que va vindre, que personalment em va cridar a mi, perquè una dona que n'hi havia allí, que era la del Comitè Olímpic d'Argentina de futbol en rodes, que no l'havia vist mai en cadira de rodes, que no l'havia vist mai. Ells sí que diuen que juguen, però és en l'altre futbol que n'hi ha, que no es poden manejar, que van en motoret. I sí que es va interessar i es va ficar en contacte amb la gent que mos porta tot això, per veure si allí en Argentina i en tota la part d'Ixa sí que podien clavar, i fa, perquè diu, me voy a quedar a ver todo el... los partidos, a ver esto como... I li van donar explicacions de com era la cadira, va fer fotografies pa fer-lo en Argentina. Quan vas començar el deport d'este, que no ho coneixia ningú, que només estava el València, el que era això del València, sí que van anar a Xina. En les Olimpiades de Xina van estar allí i van fer uns partits de promoció. Per això el vaig comentar en l'anterior entrevista, de que si n'hi havia una liga, sí que tenien més força per veure si això es podia clavar en les Olimpiades, com a, primer com a deport de vòleu, i després ja, con el tiempo, pues... Perquè n'hi ha que dir, la gent que va veure la primera entrevista sí que està al corrent, però és un esport eminentment nascut de la Comunitat Valenciana, no? Sí, de Giner, és que ve tot de Giner, tot el projecte... Si, si ve un esport, si ve unes caires que n'hi hauria que... I després participa Ortoprono, que és una... És una empresa dedicada a l'ortopèdia, que és un poc... patrocinador, claro, entonces, claro, tu... I les fitxes són les que es tenen que manejar ells. Tot vas començar al primer del València. A raïs d'ahir, el nostre equip, jo jugava en el València, però clar, com vaig ser dels últims, com feia falta fer un equip, doncs s'han passat ahir. Tampoc, el que ens interessa és jugar i que això vagi avant. El dona igual, que estigués així, que estigués allà. Entonces, nosaltres vam agarrar 5 o 6, ens importa passar. No, anem i juguem en l'altre equip, en el de la FAE, l'associació de futbolistes de la federació, i en pau. No, de moment estàs en un dels equipos gallitos, no? Perquè si ja guanyaden... Ah, claro, estem... Com aneu a la classificació? Han jugat la primera jornada, bueno, estem els primers, nosaltres els primers, i el València el primer en el seu grup en la segona jornada, també. Molt bé, com tens el calendari? La setmana que ve ja és una segona competició, després la, tens algo menos... Esta setmana les Rozas. Dissabte per la vespre la segona jornada i diumenge pel matí la tercera jornada. Després estan averiguant fer la tercera jornada ja també en l'altre grup, i després en maio, finals de maio o principis de juny, va tot junt, la Supercopa i la Copa d'Espanya, perquè volen fer-lo un fin de setmana, va fer-lo tot junt, i, perquè això són partits seguidets, és a dir, després acabem amb les mans un poquet tocades, però bueno. I no té una evolució en la manera de jugar, és a dir, conforme aneu agarrant l'experiència... Home, sí que se nota, claro, és pràctica, és que això és tot pràctica, és pràctica, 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 claro, ahir tota la gent ve del pàdel, del baloncesto, del tenis, de tots els deports que n'hi ha, ven en cadira de rodes, com ja en certs deports ja no poden, en baloncesto, per exemple, la majoria eren del baloncesto del València. I van dir, mira, anem a fer esto del futbol, voleu clavar-se ahí, així no vas començar tot. I alguns del bàsquet es van clavar ahí, després ja han anat deixant seu, i després de gent que juga a pàdel, nosaltres tenim mateixa, els dos campions del món de pàdel estan jugant en el València. Luis Peinado i Toffer, són dos, ara, avui en dia, la parella campiona del món de pàdel, i estan jugant això. Tens que anar buscant també fetges perquè no fallin el seu circuit de pàdel, per exemple. La xica que t'ha dit jo de l'Atlético Madrid li pega a tot. Ixa li pega a Rubi. Ara, fet, Ixa és promotora en Madrid del Rubi femenino. Jo he anat a Rubi i el primer equip que han fet ara de discapacitats, només de xiques, la creat ella a raïs de que n'hi ha ben xiques que jugaven en xics, van dir, si s'enjunten totes, i a raïs d'això, i hasta que isca, pues a millor, d'ací X temps, una lliga femenina, per exemple. Es comences en miguetes, al final... No, però molt la, content, la, tens que agarrar molta força. Sí, perquè s'han manejat la gent que estigui entre jo, la gent que vol manejar-ho, claro, si el quedes parat,
no avancem res, era entrenar, fer 3x3, esto y lo otro, y claro, la gent que t'ha dit jo, igual d'important, nosaltres que juguem, la gent de darrere, si té interès i té ganes de treballar, i Giner és una de les persones que és increïble. La quantitat de projectes que porten. Increïble, perquè és una persona increïble, país que no, però no va per... I ell me llança així, com la formigueta, pim, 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 pues està creant una cosa que a lo millor d'ací, no ara, però a lo millor d'ací 5 o 6 anys, és una cosa que pega el boom i és un deport més com... Exportar com, a qualsevol claro, país. Claro, així que és el que interessa sense fer ruido. Molt bé, Tomàs Baena, membre del líder d'Eibol d'Espanya, podem dir, no? A dia d'avui. De moment. Bueno, pues, enhorabona perquè formes part d'aquest projecte, damunt els resultats esportius són bons, per donar-me a conèixer que aquest projecte va avançant i, evidentment, mantinc molt informats perquè... Quan vulguis, tu ja ho saps. Quan vulguis, tu és ficar-se en contacte amb mi i punto. També tinc la idea, volia també jo, perquè també ho ha comentat ahir, a veure si per esta zona es podria fer un equip d'això, però, claro, tens que manejar un munt de coses, però sí que es podria també... Un projecte també molt interessant el que estàs exposant. Claro, això és ficar-se en contacte amb la gent que vulga, com, de la manera, i exposar les idees i a veure si d'ací d'esta zona que no estiga jo soles, que n'hi hagi molt més gent. Molt bé, i la gent que no pot practicar el seu esport favorit, com és el futbol, pues ja té una alternativa per a... Correcte, així no vaig començar tota la vida fent-lo... Hasta que m'ha clavat esto, pues estàs igual, si els motius i la motivació és la mateixa, perquè quan és el que hem parlat, quan el claves en el quadre i ja vale todo. Molt bé, Tomàs, moltíssimes gràcies, molta sort, i a veure si tenim en les nostres terres un campió de Lliga, perquè ja vas camí d'això, anirem comptant. Se intentarà. Moltes gràcies, Tomàs. Anem rematant ja el programa, anem a dedicar els minuts al poliesportiu, no se'n vagin perquè encara queda... té la que tallar i seguim en poliesportiu. Poliesportiu, ràpidament, futbol sala, males notícies. El dispersat Moixent necessitava guanyar, pràcticament era una final per la permanència, va caure derrotat a casa. Ho té complicat l'equip d'Andrés Sucia esperar mantenir la categoria i, bueno, té que guanyar tot el que li queda i esperar resultats. Mentre que l'Olleria no es juga pràcticament res, va guanyar en casa de manera clara, holgada i en una bona golejada, deixant bon sabor de boca per als seus aficionats. Ahir van deixar pendent el futbol regional, ho vam parlar en la presentació, de dos equips. Un és el Benigànim, que va guanyar al camp de la Ginet 0-1, és tercer a la primera Federació Valenciana, grup tercer, està en zona de play-off d'ascens, l'equip de Quique Álvarez, i bueno, està en 5 punts sobre el quart, per tant, té molt encaminada i seva participació en la promoció d'ascens. I atenció al partit que ve, un partit clàssic de les nostres comarques, un Benigànim Canals. El Canals, esta setmana ha conegut la renúncia al càrrec o la dimissió de Natalio Lorenzo, i bueno, estrenarà nou entrenador a la seva banqueta en la lluita per la permanència. El Benigànim jugant-se l'ascens, el Canals la permanència. I el que va com una moto és el Llutxent, en segona federació, en el grup sext, és líder. En este grup pugen els dos primers i el Llutxent ho té en la seva mà. Encara té un partit pendent que juga precisament avui i que has de guanyar, trauria, crec que són ja 7 punts al tercer, que en el qual tenia pràcticament fet l'ascens. Per tant, enhorabona a l'equip de la Vall d'Albaida, que està fent una temporada brillantíssima i té cada vegada més prop tot un repte i la veritat és que un objectiu brutal per a una població com la de Llutxent poder aconseguir l'ascens a primera. Deixem el futbol i parlem de motocross, perquè va tindre lloc a Albaida este passat cap de setmana una prova puntuable per al campionat del món i va ser a Albaida. L'anterior va ser l'aperitiu, ja vam veure també el reportatge la passada setmana. Anem a veure què va esdevindre este cap de setmana al circuit d'Albaida. El clima estiuenc i una lleugera brisa ajudaren a no sentir la calor abrasadora en Albaida, escenari de la primera ronda del Campionat del Món de Supermoto 2024. Tomàs Xareira, amb la seva nova moto, fou el més ràpid en pista al llarg del cap de setmana. El múltiple campió del món s'ha recuperat completament de la lesió patida l'any passat i va demostrar la seva velocitat tant als entrenaments cronometrats com en les tres carreres. Marc Reiner i l'espanyol Julen Ávila l'acompanyaren al pòdium.
El complex del motor d'Albaida va estar novament replet d'aficionats, i és que l'ocasió ho mereixia amb la primera de les 7 rondes d'aquest campionat internacional, que recorrerà altres països com Polònia, Romania, Itàlia, França o Bèlgica. Un cap de setmana espectacular on l'organització del motoclub Ciutat d'Albaida va estar, com sempre, a l'altura. I a més, tenint en compte que només 7 dies abans acollien el Campionat Nacional de l'Especialitat. Avui estem tenint un dia, no sols per lo meteorològic, espectacular. Ahir ja va ser aixina, també. I el que és l'organització, per ser un campionat del món, està aixint molt perfecte. Tot el que són les reunions del jurat de la FIM, la Federació Internacional, estan donant moltes gràcies perquè, evidentment, en una organització d'aquest calibre, en tanta gent implicada, sempre hi ha problemes, però el tema no és que hi ha problemes, és que se solucionen sense que el públic i els que estan fora de l'organització no se donen compte, no? I tot això ha anat traient-se endavant i ara ja estem en el moment del disfrute, no? En el que estan fent les carreres, que estan eixint bé. Jo estic molt content de la quantitat de públic que ha vingut. Després de tancar el circuit de motocross per tot el que m'ha explicat ja, hem volgut dur un gran event per a substituir aquell campionat que era també molt important i crec que ha estat a l'altura. Tots els pilotos estrangers també estan agraïmos el tracte que estan tinguent en la zona, la gastronomia que estan provant, en fi, i jo estic molt orgullós de l'equip que tinc darrere, que, bueno, que sense això no seria impossible. Tots som voluntaris, així ho portem tots nosaltres, portem les taquilles, portem el bar, portem l'organització de la carrera i sense un gran equip que s'olvida de les hores i de l'esforç que això costa, no es pot fer. El motoclub Albaida porta 23 anys fent carreres, han celebrat 3 mundials, 2 europeus i més de 30 campionats d'Espanya. Així que la seva experiència està fora de dubte, ja que és també el motiu pel qual es compta amb tant recolzament institucional. Aconseguir un evento a campionat mundial de supermoto en Albaida, pues ja no sols per Albaida, inclús per la comarca, per la vall d'Albaida, és molt important. I sobretot tindre Albaida en el panorama mundial, ja no sols València ni Espanya, a nivell europeu i mundial, és molt important. Primera prova d'un mundial de supermoto que atrau a tantíssima gent. La setmana passada vam fer el campionat d'Espanya, n'hi ha gent de tot el món. Vamos, és una aportació de personal importantíssim a la zona de la comarca de la Vall d'Albaida. Li suposa un escaparate de cara a l'exterior tremendo i des de la Mancomunitat, ja estàvem parlant antes amb el president del motoclub, amb l'alcalde, en Juan Carlos, anem a posar tot el màxim per donar-li encara més potència a aquest tipus d'esdeveniment i que el circuit d'Albaida siga un referent a nivell nacional i inclús a nivell internacional en aquest tipus de proves. Agradir a l'Ajuntament, a la Mancomunitat, que han vingut per... Moltes voltes han vingut, però s'han quedat impactats els nous càrrecs polítics de la Mancomunitat, impactats de lo que n'hi ha així, i ens han promès que van ajudar-nos a millorar coses que nosaltres no puguem arribar, com és l'accés i com és sèries coses, a per lo menys tocar les portes que facin falta en València, on faci falta, perquè aquesta gent que ve a visitar això ja durant tants anys i que és fiel a nosaltres, es necessita pues, que els accessos estiguin un poc més a desentall i millor. La graella de la superfinal es traçava segons l'ordre d'arribada de la Fast Race i a Thomas Chareid es va unir Marc Reiner només posar-se el semàfor en verd. Les expectatives eren altes per a veure un duel en l'última frenada. Chareid no va cometre cap errada en l'eixida i es va posar primer, mentre que Marc Reiner no va poder trobar el moment adequat per a soltar embragatge i fou superat en les primeres corbes per Julen Ávila. El pilot alemany va haver de treballar dur per a tornar a la segona posició mentre s'allunyava Chareid. L'espanyol Julen Ávila aconseguia el tercer lloc. La quarta posició seria per a l'italià Elia San Martín i la cinquena per a l'altre espanyol Ferran Cardús. I així, el 8 vegades campió del món, Thomas Chareid, venç en la primera ronda del Mundial. Per a ell ha sigut un cap de setmana perfecte, liderant totes les mànegues amb nova moto i un equip que és com una família. Perfect weekend, pole, super pole, won all the race. With another bike, the team is like a family, thanks to all the people.
and I'm very happy. I have no words. Thanks everybody. En categoria rookie, la victòria fou per a Julen Avila, protagonista de les tres carreres, seguit del segon classificat Tom Besiers i Tim Slasai tercer. Albaida també va proclamar els campions de l'europeu SM Junior en primera posició per a l'italià Andrea Benvenuti. Bé, doncs ja hem vist què va passar el passat cap de setmana a Albaida en el món del motor. I per a rematar la setmana de la banqueta, recordem l'agenda que ens ha proporcionat el nostre company Iñaki Martínez, a veure quins events esportius ha destacat per a dissabte i diumenge. ¿Y alguna cosa el divendres? Ahí tenim, comencem el cap de setmana el divendres, partit importantíssim, conforme deia Roberto Basair en l'entrevista així als nostres estudis, un Ontinyent necessitadíssim de victòries, rep a les 8 al Rayo i vence al Clariano en aquesta lluita per la segona posició. I altre partidàs, evidentment el partit de la jornada en el que respecte a les nostres terres, 5 i mitja regit a Geneta Gandia. A Geneta busca la segona plaça, el Gandia i sa quinta posició que dona l'opció de jugar per l'ascens. 5 i mitja Javi a Benidorm, a les 6 el Calp Tàder, els dos en Lliga Comunitat. I tenim atletisme en la volta a peu a Bèlgida a partir de les 6 i mitja, 7 i mitja bàsquet, Sant Pedro Moixent front al Xàbia, i a les 8 handball en el partit que enfronta al Humboldt Xàtiva i a la Florida Universitària, al pavelló de Xàtiva. I per al diumenge tenim el trail, el que celebrarà a partir de les 8 a Oliva, a les 12 futbol sala, el Calp que juga front al Novelda, i a les 5, tancant jornada, el Dénia Tavernes, també un duel de les nostres terres, el Dénia necessita de guanyar per allunyar el fantasma del descens. Bé, com ve sent habitual, en l'agenda tanquem. Recorden, podeu veure en redifusió el programa d'ahir dimecres i el d'avui dijous el dissabte per la vesprada, i també el podem veure com tots els programes de la temporada a YouTube, al canal de la televisió comarcal. Res més, tornem la propera setmana. Molt bona nit, bona setmana, molta salut.